El conseller d'Economia i Coneixement, Andreu Mas-Colell, presidirà l'acte de balanç del primer aniversari de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, el proper divendres, dia 20 de febrer. Es farà a les 12 del migdia a la sala Prat de la Riba de l'Institut d'Estudis Catalans. Jordi Muntanya, rector de la UVIC UCC, Valentí Junyent, alcalde de Manresa i president de la Fundació Universitària del Bages, i Josep Maria Vila de Badal, alcalde de Vic i president de la Fundació Universitària Balmes, presentaran els projectes estratègics de futur de la nova Federació Universitària. La FUB de Vic i la FUB de Manresa van signar fa un any l'acord de federació que creava la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya. Sorgia així una nova estructura universitària, primera i única a l'estat espanyol, que actualment ja compta amb més de 7.400 alumnes i 860 professors. En total ofereix 34 graus universitaris, 11 màsters i 10 programes de doctorat. El pressupost agregat és d'uns 41 milions d'euros, que doten de musculatura la institució per fer front als nous reptes de futur. Demà s'inaugura la Fira de la Biomassa, que se celebrarà del 19 al 21 de febrer al recinte firal El Sucre de Vic. La fira és el primer saló dedicat a l'aprofitament energètic de la biomassa forestal, que compta amb el suport del govern català. L'aprofitament de la biomassa forma part de les línies programàtiques de la Generalitat. Té molts beneficis, sí. No? Els ambientals, els de territori. Quan escoltes a parlar amb Martí Boada, no? Dius, ostres, té tota la raó del món. Ell sempre diu, els boscos són com una barba, cal ens la cuidem, l'hem d'afaitar, l'hem de triar, no? Que no se'n vagi per allà on vulgui. Això ajuda doncs, a conservar el país, a tenir els boscos nets, a que hi hagi menys incendis. I també d'això, d'aquesta terra nostra, li estem donant un profit en el qual doncs, moltes empreses poden crear-se noves empreses i treure un rendiment econòmic. Aquest any la Fira de la Biomassa comptarà amb 99 expositors d'empreses i institucions relacionades amb el sector, 18 menys que l'any 2014. La majoria procedeixen de Catalunya, però també n'hi ha d'altres comunitats com Euskadi, Astúries, Madrid, Galícia i Castella i Lleó. Sempre se'ns ha dit que el sector forestal i el de tot el que l'envolta no ha comunicat bé, que no hem sabut expressar què som, què fem i què s'ha de fer amb aquest territori tan extens de Catalunya que està poblat per boscos. No? I doncs, la fira permet doncs, també amb els debats que ens ajuden doncs, des de l'autònoma, des del món de la ciència i les seves comunicacions científiques a organitzar, doncs a través d'aquests debats i d'avui estar aquí i de tot el que sortirà al voltant de la fira, doncs de comunicar que hi ha bosc, que hi ha energia, que aquella idea que desapareix el bosc és absurda, que no és veritat, que els hem de gestionar, que també hi ha economia, que també hi ha altres coses molt importants, però que també hi ha economia, que per tant és bàsic que també ho tingueu en compte, que aquesta és la funció i desenvolupar a partir de la fira doncs, el sector. Sí, bé, estem contents amb la resposta tant a nivell d'expositors com de col·laboradors a l'hora d'organitzar. Penso que la clau d'això ha estat comptar amb tothom a l'hora de decidir com volem la fira, com la dissenyem, a qui l'adrecem. I des d'aquest moment que es va aglutinar tot el sector, doncs l'hem anat mantenint fins i tot en aquesta quarta edició. No? Mm-hmm. Per tant, jo penso que la clau d'aquesta fira ha estat això, donar sortida a tothom, a les administracions, a les empreses energètiques, al que gestiona els boscos, al consorci forestal, etcètera, a tothom. I aquí doncs, tothom ja ha pogut posar una mica de la seva part, doncs, nosaltres parlant de jornades, parlant de tipus de fira, i penso que aquesta és la clau d'aquesta fira. La biomassa, recordem que és el conjunt de la matèria orgànica renovable d'origen vegetal, animal o procedent de la seva transformació natural o artificial. Aquesta matèria prové del procés de la fotosíntesi, pel qual es transforma l'energia solar en química. És precisament aquesta energia química la que, mitjançant la combustió i altres processos de valorització, es pot recuperar i convertir en altres formes d'energia, com ara són la tèrmica o l'elèctrica. Nosaltres també fem de jornades tècniques, clar, molt dirigides al sector, als professionals. Professionals, temes d'investigació, temes de noves tecnologies, temes, anem a veure alguna central de biomassa perquè vegin com va i ens funcionen molt bé aquestes jornades. L'any passat vam fer un intent de fer-les com una mica més populars, el dissabte, perquè pràcticament la fira
intensament funciona dijous i divendres. Clar. El dissabte és... Doncs... Era més l'obertura al públic. Ah, això mateix, clar, perquè sí que hi ha molta gent que s'han plantejat passar-se al pèl·let o a la llenya. Clar, clar, i perquè tant. Si tens una casa que pots tenir un magatzem, per què no? Hi ha un estalvi increïble econòmic. Per tant, doncs, el dissabte la deixem oberta perquè doncs, la gent també se'n puguin aprofitar de lo que hi trobaran, no? El síndic defensor de les persones ha presentat l'informe anual 2014 sobre l'actuació que ha fet a Osona. En total hi ha hagut 230 queixes a Osona del total de les 14.000 que hi ha hagut a Catalunya. De consultes, en canvi, n'hi ha hagut 177. L'evolució de les queixes i les consultes ha sigut, per una banda, les queixes han augmentat un 8% el 2014, però les consultes han disminuït un 28%. S'han dut a terme queixes i consultes en diferents àmbits, polítiques socials, administració pública i tributs, polítiques territorials, consum, seguretat ciutadana i justícia, cultura i llengua, discriminació o altres consultes i queixes en altres àmbits. Les queixes i consultes que més s'han portat a terme són en l'àmbit de polítiques socials, seguides de les polítiques territorials. Però si es parlen de les actuacions tramitades per municipi, Vic és el municipi on s'han fet més queixes i consultes, en total 118. És lògic tenint en compte el nombre de ciutadans que té Vic. El segon municipi amb més queixes i consultes que s'han portat a terme ha sigut Torelló amb 47, seguit de Centelles amb 34, 28 s'han fet a Tona i finalment 27 a Manlleu. El síndic defensor de les persones també ha fet diferents desplaçaments per la comarca. Els municipis on s'han fet desplaçaments durant el 2014 ha sigut Roda de Ter, Tona, Torelló i Vic. El Carnaval de Terra Endins tanca amb un balanç de 2 detinguts i 51 positius en controls d'alcoholèmia. Agents de la Policia de la Generalitat i Mossos d'Esquadra de la Comissaria de Vic, juntament amb agents de la Policia Local de Torelló, efectius del Sistema d'Emergències Mèdiques, voluntaris de Protecció Civil i efectius del Transport Sanitari de Catalunya, van dur a terme, entre els dies 12 i 15 de febrer, el dispositiu de seguretat del Carnaval de Terra Endins de Torelló. A les dependències de la Policia Local de Torelló es van ubicar al Centre de Comandaments Avançat amb la presència d'operadors del SEM, la Policia Local de Torelló, Protecció Civil i Mossos d'Esquadra. El dispositiu es va desenvolupar en diverses zones de la població, a les carreteres d'accés i a l'estació de tren. En total hi van participar 162 agents dels Mossos d'Esquadra de la Regió Policial Central, 16 agents de la Policia Local de Torelló, 4 del Sistema d'Emergències Mèdiques, 12 tècnics del Transport Sanitari de Catalunya, 60 voluntaris de Protecció Civil de diferents poblacions del territori i 8 persones del CAP de Torelló. Durant les 3 nits es van realitzar diversos controls a les carreteres d'accés a la població, amb 564 lectures, 41 positius dels quals 33 van ser administratius, 3 per alcoholèmia penal i 5 positius per drogues. També van denunciar a 28 conductors en els controls de velocitat realitzats a les vies d'accés a la població de Torelló. Per part de la Policia Local de Manlleu i Torelló, van realitzar 70 lectures als controls d'alcoholèmia amb un resultat de 3 alcoholèmies penals, 5 d'administratives i 2 positius en drogues. Pel que fa a les detencions, els Mossos van fer un detingut per robatori interior de vehicle i la Policia Local de Torelló un altre pel mateix fet la nit del dissabte. Les tensions que viu una família quan el pare va desapareixent perquè pateix una malaltia degenerativa i es dilueix el seu paper de pal de paller serveixen al dramaturg Jordi Casanovas per tancar la trilogia sobre la identitat catalana amb l'obra Vilafranca, un dinar de festa major. Després d'una història catalana i pàtria, Casanovas explora ara aquesta petita societat i, tot i que ha buscat molts elements locals, creu que el drama que viu la família es podria situar a qualsevol altra ciutat de Catalunya. L'espectacle s'estrena aquest dijous a Vilafranca del Penedès. És una producció de Teatres Amics i es representarà a Vic, Granollers, Sant Cugat, Viladecans, Manresa i Reus. De fet, aquesta gira començarà a la ciutat de Vic, on es podrà veure del dia 28 de febrer al dia 1 de març. Casanovas observa amb una mirada microscòpica el nucli de la família per tancar la seva trilogia. És aquesta mirada microscòpica, el nucli familiar, les relacions
que es produeixen en aquesta primera petita societat que és la família, no? L'autor va voler situar la història al 1999, ja que observar el món polític actual des de 15 anys enrere és molt interessant. Quan fas una obra molt actual i molt centrada en l'actualitat política, doncs hi ha molt de perill que caduqui, no? I de fet, observar el món polític actual des de 15 anys enrere és molt interessant. Així, amb una obra no tan centrada en l'actualitat, evita el perill que caduqui ràpid. Casanovas també va triar l'any 1999 perquè era un moment d'efervescència econòmica, sobretot en el món immobiliari. És així, doncs, com els personatges es troben davant el conflicte per unes terres i una possible requalificació. Recordem que la gira de Vilafranca, un dinar de festa major, comença a Vic. Es podrà veure l'obra del 28 de febrer el dia 1 de març. I em sembla que ho he entès una mica millor, oi, mama? Bé. L'Escola d'Hostaleria d'Osona ha organitzat el primer concurs de còctels clàssics entre els alumnes de l'escola. Més endavant, aquest concurs es vol obrir a altres escoles d'hostaleria del territori. De l'escola, el departament de sala va veure molt clar convocar un concurs de còctels i des de l'equip directiu els hem apoyat a totes i fem una valoració totalment positiva del concurs, des de l'actuació dels alumnes, el funcionament del concurs, la participació del jurat. Per nosaltres ha sigut un 10. Ser el primer concurs ha estat un concurs intern. La idea és que el proper any es convoqui un concurs extern convidant algunes escoles d'hostaleria de Catalunya. Els 10 participants van triar fa uns dies i per sorteig el còctel que prepararien, sempre entre el repertori del còctel clàssic. Ha sigut un concurs de còctels clàssics. Val? Llavors, s'han pogut, els còctels que s'han vist han sigut això, còctels clàssics, que podem trobar a qualsevol cocteleria, i que els alumnes, per sorteig, escollien un paper i ells havien, el còctel que els sortia és el que havien d'elaborar. Dels 10 participants, 3 en van sortir guanyadors, que es van endur diferents obsequis. Han estat en Jan Vilamala, l'Hugo Barcons i l'Edgar Alarcón. Aquesta és una de les iniciatives que organitza l'Escola d'Hostaleria d'Osona per a promoure diferents tècniques gastronòmiques o de serveis relacionades amb el món de l'hostaleria i la restauració per als futurs professionals dels fogons i les sales dels restaurants d'Osona i Catalunya. El premi hem de donar també les gràcies a cases comercials que ens han ofert diferents productes per oferir als 3 primers guanyadors. Han sigut copes del celler d'Osona, fruita de fruites de Loga, un llibre de cocteleria, diversos estris per utensilis per fer còctels, tot això amb l'ajuda de cases comercials com el celler d'Osona, fruites de Loga i la Selecta, perdó, és que ara me la descuidava. L'Escolania de Montserrat farà el concert inaugural del 25è aniversari del cicle de concerts de Manlleu. Serà un concert de luxe per a un aniversari. El concert es farà el dia 20 de febrer a 8:45 del vespre a l'església de Santa Maria de Manlleu. Les entrades anticipades que es venien al Museu del Ter ja estan esgotades, però l'organització n'ha reservat algunes que es posaran a la venda a 7:45 del vespre a la mateixa església. El cicle de concerts de Manlleu va néixer fa 25 anys de la mà de professors de l'Escola de Música de Manlleu. La finalitat era apropar la música als alumnes. Al llarg d'aquests 25 anys l'han anat duent a terme persones vinculades a l'escola, professors, exprofessors, alumnes o exalumnes. Han anat tirant el projecte endavant de manera desinteressada. L'any 2009 va agafar-ne el relleu l'Associació d'Amics de la Música de Manlleu, una associació sense ànim de lucre, amb la finalitat de donar volada i continuïtat a aquest cicle de concerts de música clàssica. Amics de la Música compta amb 125 socis que poden gaudir dels concerts de forma gratuïta o bé amb entrades a meitat de preu. A més, participen en sortejos d'entrades per a concerts corals al Palau de la Música Catalana. Aquesta institució compta amb la col·laboració de l'Ajuntament de Manlleu i diverses empreses de la comarca. Dins la seva programació inclou concerts de petit format i música de cambra, però també produccions pròpies. El cor de l'Orfeó Lleidatà pujarà a l'escenari de l'Auditori Teatre de Calldetenes el dia 22 de febrer a les 6 de la tarda.
oferirà l'espectacle En català, si us plau, la banda sonora d'un poble. El cor de l'Orfeó Lleidatà està dirigit per Pedro Pardo, el mestre Pardo del programa Oh Happy Day de TV3. El cor estarà acompanyat per l'actor Jordi Jovells, que interpreta un periodista mentre escriu les cròniques del moment històric irrepetible que es va viure des de la mort de Franco fins al retorn de Tarradellas de l'exili. La 18a edició del Rally Sprint de Sant Julià es disputarà el proper diumenge dia 22 de febrer. Hi participarà la flor i nata de l'automobilisme català amb una 60a d'equips. 3 grans aspirants a la victòria, els 3 guanyadors de tots els títols catalans de la temporada 2014. Josep Maria Membrado, que es va emportar l'absolut, Carles Llinàs, el de terra, i Albert Urriols, el d'asfalt. Climent Domingo també voldrà sumar-se a aquesta festa del rally. L'organització manté el traçat de l'any passat en el qual es va incorporar el tram L'Enclusa Romagats entre el Pont de Fàbregas i Sant Julià de Vilatorta. Ja s'havia inclòs en diverses ocasions al Campionat Mundial. També continua el de Coll de Mansa. Els cotxes hauran de fer 3 passades a cadascun d'ells. El rally consta d'un total de 88 quilòmetres, dels quals 35 seran cronometrats. Pel que fa als horaris, els cotxes començaran a córrer al Coll de Mansa a les 9:40 del matí. Aquest tram es repetirà a 11:45 del migdia i a les 2:50. A l'enclusa Romagats, els horaris de pas dels primers vehicles serà a les 10:05 del matí, a les 12:03 i a les 2:10 del migdia. La resta del rally continuarà igual que en edicions anteriors. Els vehicles tornaran a la sortida del centre de Sant Julià de Vilatorta a les 9 del matí. En aquesta zona també s'hi ubicarà el parc tancat i el podi. El parc d'assistència, en canvi, serà el polígon Quintanes de Sant Julià. La cerimònia del podi es farà gairebé a les 3 del migdia al carrer de Núria d'aquesta població i els premis s'entregaran al Saló Catalunya a partir de les 4 de la tarda. La llista definitiva dels inscrits es publicarà el 19 de febrer al tauler oficial dels anuncis i el dissabte, dia 21, el dia abans del rally, hi haurà les verificacions administratives i el check-down per als pilots que vulguin, que tindrà com a escenari el Coll de Romagats. Us recomanem Ànima, una història de Wahdi Mubad. El protagonista descobreix que la seva dona ha estat violada i assassinada a casa seva. Ple de dolor, fuig en busca de l'assassí. Necessita veure-li la cara, però no per venjança, sinó per sobreviure a la ràbia. Sol i amb poques esperances, es recorre a Amèrica. Durant el viatge descobrirà records d'infància amagats. L'escriptora pretén mostrar la part més monstruosa de l'ésser humà, fent que siguin els animals els narradors d'un thriller, western i una tragèdia grega alhora en el mateix llibre.